Les obres de remodelació del carrer Benito Pérez Galdós han permès renovar la xarxa de clavegueram i també d'aigua potable. Ambdós presentaven deficiències importants a causa de la seva antiguitat. Aquesta obra, aunque la polèmica d'aquesta obra ha estat en la part del paviment, la importància d'aquesta obra és perquè el clavegueram és un clavegueram de l'any 1960, és un clavegueram vell, és un clavegueram que era necessari canviar i també la red d'aigua potable. Al mateix moment, totes i cada una de les acometides dels 54 usuaris d'aigua que tenim en aquest tram de carrer, en aquests 240 metres, era precís canviar-la. Era una actuació que hauria d'haver-se fet ja fa alguns anys, però per els motius que siga, bueno, pues se va fer una actuació només en una part del carrer de Benito Pérez Galdós, que era la part del cruce de Reyes Católicos hasta la part del carrer Gandia, a la que coneguem com la gasolinera de la Torre, no? Hasta ahí se va fer l'actuació i se va deixar ja fa 9 anys aquesta actuació per fer. Segons explica Pascual, des del govern municipal es demana incloure aquestes actuacions en el programa d'inversions dut a terme per Aigües de València. Quan dic programa d'inversions que té la companyia Aigües de València, que és la concessionària de l'aigua potable en Alzira, és que els alzirenys del pressupost de l'Ajuntament no ixen aquestes obres, ixen del pla d'inversions que té l'obligació la companyia d'anar realitzant. I s'ha assegut la importància d'aquesta obra, no? És així com, durant el període d'obres, Aigües de València ha dut a terme distintes actuacions en les dues xarxes que milloren el servei i la qualitat de les mateixes. Així el que hem fet és renovar la xarxa clavegueram, una antiga séquia que tenia al voltant de 65 anys, però un tubo nou de 1,5 m, molt major. Hem millorat l'evacuació de les pluvials, hem posat 12 albellons, n'hi havia 3, per tant el carrer va tenir menys problemes d'inundacions. I per part de l'àvia potable, el que hem fet és renovar les dues tuberies que n'hi havia, una per cada carrer, que és del fibrociment que comentava abans, i hem passat d'una secció de 80 a una secció de 110. Per tant, la gent tindrà un millor servei del que tenia abans. I això és bàsicament el que hem fet. En això el que aconseguim és millorar el servei, molestar els vells menys perquè tindrem menys fuites en les tuberies i millorar la qualitat del servei que estan donant els vells tant de clavegueram com de l'aigua potable. D'altra banda, i segons ha informat el regidor de gestió urbanística, les actuacions continuaran a la resta de carrers també inclosos en este pla, com és el cas del carrer Hort dels Frares i Santa Rita. Continuar plantant arbres, Alzira té que ser una ciutat que li falten arbres, anem a continuar fent les polítiques de plantar més arbres i sobretot també de millorar l'accés i l'accessibilitat. Ara tindrem pronte, al llarg del mes de setembre, el projecte d'Hort de Frares i de Santa Rita i també en la mateixa línia. Són projectes que naixen del pla d'inversions d'Aigües de València i per tant tampoc hi giran dels pressupostos municipals. Pel que fa a altres obres relacionades amb l'adequació dels carrers pròxims a la zona comercial, Pascual ha informat de l'inici de les actuacions al carrer Reis Catòlics. En aquest cas, el tramo de Reis Catòlics que va des del cruce d'Hort de Flares fins al carrer Colmenar, van ampliar-se les voreres a conseqüència d'haver tancat el tràfic i peatonalitzat el carrer Hort de Flares. L'autobús ara té que girar per aquest tramo i de veres que recibirem una comissió de veïns i de comerciants d'aquest tramo de carrer i tenien raó, és a dir, aquest carrer en una acera de no plegar 60 centímetres pues no està en condicions. Sí, s'han consignat i s'aprovaran en l'últim pleno 12.000 euros per millorar el que és l'accessibilitat, no solament d'aquestes aceres que estem fent avui, que formen part d'una partida a part, sinó 12.000 euros més per anar millorant el que és l'accessibilitat. Te puc dir també que la brigada d'obres també està fent faena i avui també estan millorant el que són els rebaixos de bordillos en un barri com és el barri de la Crieta, que també n'hi ha moltes queixes de persones majors que no poden ni siquiera circular per les voreres d'enfront de les seves cases i del seu barri. Des de la regidoria de gestió urbanística han informat que certes parades de l'autobús urbà s'han suprimit temporalment fins que finalitzen les obres al carrer Reis Catòlics.